Semblava una candelera qualsevol, però ningú podia preveure el terrible daltabaix que estava per esdevenir. A casa dels Estrany, la vida de la mare s'apaga, però l'esperança és retornada amb l'aflorament d'una nova vida. Les famílies es retroben per lluitar contra la tragèdia. Hola, sóc el Martí i la demanda Otmar de Castifollet. Valga'm Déu, senyor! Neix un amor veritable i sincer, però impossible d'aconseguir a causa de la societat densa. Enmig del tràfic de la vida, un raig d'esperança il·lumina el futur de la família. Mireu aquests documents. Sabeu què són?